Molt agraït d'estar aquí a Catalunya Nord, a la Casa de la Generalitat. És un honor per un que ha nascut aquí a Oliana, una mica més avall de casa vostra, el mateix poble que va néixer el Ramon Frederic de Vilar de Perles i Camarasa, marquès de Rialb, darrer glosador de la darrera Constitució de Catalunya de 1704-1706, signada article per article, i ara, 300 i escaig anys després, altre olianès està ficat a la mateixa brega de voler treballar un text fonamental, un text jurídic que, com molt bé s'ha dit, només serà un instrument perquè els que han de fer les Constitucions la facin. No volem nosaltres tindre aquesta vocació de que aquest és el text de la Constitució catalana. Ara us explicaré 5 cèntims. Però volia, primer dius, com hem arribat aquí al títol de les conferències? Un estat català en marxa, com serà? Com hi hem arribat aquí? La conclusió que jo he arribat i que estic explicant quan vaig doncs, pel país explicant aquestes coses és de que fixeu-vos-hi. No fa pas tant assistíem als fets de la plaça de Tiananmen. Quines coses, que ja revelessin els temps. Més endavant, tenim altres fets així paradigmàtics, com és, doncs, després de la passa de Tiananmen, doncs, van vindre la caiguda del mur de Berlín en els anys 89-90. La guerra dels Balcans. La primavera àrab. Què se n'ha fet de la primavera ara? El 10M a Madrid, 2010. La sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut de Catalunya, que jo en dic, i ho dic per tot arreu, tantes vegades com pugui, que arreu d'aquella sentència la Constitució espanyola ha esdevingut la llei d'exclusió de Catalunya del sistema constitucional espanyol. Igual que la Constitució de 1705-6 és coneguda com la llei d'exclusió de la Casa de Borbó, perquè excloia a perpetuïtat la Constitució de 1702 del primer Felip Borbó, aquesta sentència exclou a Catalunya del sistema, i si no ja ho hem vist, ja ho estem veient, com està excloent a Catalunya del sistema constitucional català. Per tant, no tenim Constitució, ergo, ens haurem de donar una, si això és una cosa lògica, no? Bé, ha vingut tot això, ha vingut la sentència, ha vingut els 11 de setembre, ha vingut el 9 de novembre, ha vingut allò del signa un vot, que també vam recollir 750.000 signatures. I resulta que la cloenda de tot això és de que dius, no anem bé, el món no va bé. Això hi està tothom d'acord. El món tal com està no va bé, no funciona. Ara veiem Síria, veiem tot el que passa. Veiem el jihadisme, no anem bé. Llavors hem d'arribar a una conclusió. Hem de canviar-lo. Sense adonar-nos-en, i jo tinc molta insistència quan parlo que, i caiguem amb aquest raonament, s'ha mort un paradigma. Estem en un paradigma antic. Resulta que tot això no passa per casualitat, passa perquè la gent reacciona Tiananmen i reacciona per tot arreu i diu, així no podem ser, no podem seguir. Hem de fer alguna cosa. I també sense adonar-nos-en, resulta que a Catalunya ja hem començat a fer alguna cosa. Perquè arreu d'aquella sentència, sense que cap partit polític, sense que ningú esperonés res, van fer una manifestació contra la sentència. 1,5 milió de persones. Això és un canvi evolutiu. No, ningú organitzava res. Llavors, la societat civil va començar a agafar consciència i s'ha anat organitzant i ha dit, volem ser un nou estat d'Europa.
Ara estem recuperant aquella autoestima que ens vam prendre pel decret de nova planta del 16 de gener de 1716, que no l'han perdut mai, que no el vam perdre ni amb el Tractat dels Pirineus, perquè aquella Constitució de 1706 encara legisla per tot el Rosselló, i és més, el Rosselló en moltes parts no sabien ni que eren francesos. Seguien ells, era Catalunya, perquè a la gent aquestes coses no arribaven. Aquella consciència que no s'ha perdut mai, que els nostres avantpassats l'han anat mantinguent aquí dalt i allà baix, resulta que mica en mica la societat civil va prenent consciència, va començar a fer coses, comença a implicar a polítics, els polítics s'hi afegeixen, són capaços de convocar una consulta contra tota norma, hi ha els polítics, però amb penyut sempre per la societat civil, que és la que ha pres la iniciativa. Per què l'ha pres? Perquè és el titular de la sobirania nacional. El poble és el sobirà. I arreu d'allò, resulta que fem el 9N amb un èxit extraordinari, després no es convoquen eleccions, però es convoquen pel 27S i el 27S tornem a guanyar per 62 més 10, 72. Altra cosa el que estan fent. Però amb aquest interí, i ja entro amb el títol de la conferència, alguns, jo vaig ser un dels que va crear el signe un vot, també, que era en exercici del dret de petició, que mai ningú havia exercit. Un exercici del dret de petició que està en les constitucions catalanes antigues. Ja hi era. Perquè les nostres constitucions catalanes, tant la de 1701 com la de 1704, són l'embrió, la base de la Unió Europea. Perquè ja diu lliure circulació de mercaderies i persones entre els països que estaven confederats o enllaçats per la mateixa corona. I és el que el Vilana, quan se'n va haver d'anar a Viena, va reformar l'imperi austro-hongarès aplicant les constitucions que a Catalunya no van poder fer. Això és una altra tesi que jo estic desenvolupant quan puc. Però ara això, com diria algú, no toca. Ara ens toca pensar en dir com és que el poble de Catalunya, sense adonar-se'n, està començant un nou paradigma, una nova manera de fer les coses. Amb armes democràtiques, pacifistes, familiars, alegres, festives, utilitzant aquestes armes i la democràcia, guanyarem la guerra. Perquè, com diuen velles constitucions nostres, el dret i la raó de ser de la llei, no pas la llei, són una mateixa cosa. Abat Oliva, aquí al costat vostre. Abat Oliva. Ara us ho torno a dir i penseu en la Constitució espanyola. El dret i la raó de ser de la llei, Constitució espanyola, artículo 2 i 8, que manda el pueblo español y si no te mando el ejército, artículo 8, el dret i la raó de ser d'aquesta llei, no pas la llei, han de ser la mateixa cosa. I una altra dels anys 1000. La llei no és el dret, sinó que la llei hauria de ser una assenyada expressió del dret. Per tant, nosaltres estem fent el que estem fent en base a dret. I la llei pot dir el que vulgui. Com ja diu algun ponent, escolti, és que desobeirem. No, escolti, és que nosaltres ens basem en dret. Nosaltres hi tenim dret. I ens en anem, i tenim un dret antiquíssim. Des d'aquell sínode de Toluges del 1028, ens hem de recordar aquí que ja s'establia la pau i treva, encara allò ho tenim ficat a la sang. Encara aquell dret ens empara. Per això, quan vam guanyar les eleccions, la consulta al 9N,
quan hem guanyat les eleccions, i abans, uns quants juristes, jo entre ells, vam dir, bueno, escolti, és que volem la independència, sortim amb les pancartes, volem la independència, i com se fa, i com s'escriu. I jo vaig tindre els nassos d'escriure un text de trencament, no de constitució definitiva. Dic, jo si ara fos el legislador, i com trenco? Jo vaig fer una llei. I els juristes per la independència ens en vam anar, jo hi vaig anar a Escòcia, que encara no havíem votat al setembre, i vaig dir, escolta, vosaltres com ho feu això? I diu, home, aquí, com que ens deixen fer el referèndum, el Parlament escocès ho va fer ell, va fer un text, i vaig dir, bé, mira, veu, l'esborrany del text de la Constitució que volem fer, la van fer de dalt cap a baix, però li van dir al poble, opineu sobre aquesta Constitució, feu esmenes. I nosaltres vam portar un text, que el vam traduir amb tots els estudis, un plec així, té 34 articles només d'aquella Constitució. I amb tot això, el que us parla i un altre text de 3 o 4 juristes per la independència, vam redactar la llei de trencament. I ens vam anar a veure, no dir el nom, amb el redactor del llibre blanc de la transició nacional, o sí que el podem dir, no sé, Carles Viver. I ens en vam a veure el senyor Carles Viver, Pissunyer, i li vam dir, senyor Carles, nosaltres hem fet una llei de trencament. Ostres! I ens el vam estar mirant, ens en van reunir diferents vegades, i vam consensuar la llei, que jo ja sé el nom, però que no puc dir perquè encara no l'han d'aplicar, perquè la llei de trencament, com entendreu, és molt delicada, perquè diu que fem amb els jutges, que fem amb la policia. Clar, perquè una cosa és la Constitució, que voldrà dir que ja som estat, que ens hem reunit i que hem acordat fer un text constitucional perquè manem nosaltres. Doncs clar, abans de manar, abans de fer la Constitució, hem de trencar. I això és el que han de decidir els polítics. Jo no milito en cap partit, no, per tant, tinc llibertat de poder dir el que cregui i el que opini, i els polítics ja faran el que han de fer. Però també us he de dir, per tranquil·litat de tothom, que la Generalitat ha fet una feina extraordinària, perquè hi ha més de 170 estudis sobre coses concretes, des del banc, des de la Seguretat Social, des de la Hisenda, des de què fer... 170 estudis que ja estan fets. Ja estan fets. O sigui, ja, ostres, és que l'endemà què? Escolti, l'endemà a pencar tots. L'endemà hem d'anar a pencar perquè no passarà res. Hem d'anar a pencar i els jubilats cobraran i està tot pamat. L'únic que falta és el fet polític. Per tant, ja està fet el trencament. Amb un articulat que diu... La Constitució que s'ha de fer, volem que es faci pel mètode de convenció. Què vol dir pel mètode de convenció? Vol dir, ja no la volem fer quatre intel·lectuals o quatre polítics, allà a Sau o allà on sigui, i fan una Constitució i ja la donem al poble perquè la referendi. No, diu... Això s'ha de fer de baix a dalt. I per no caure en el mateix error que va passar a Islàndia, que allà a Islàndia, pues bé, perquè eren quatre gats, a Islàndia són 280.000, em sembla recordar, per no caure en el error de que la van fer la gent, la Constitució la va fer la gent, i com va arribar al Parlament, que és l'únic que té poder per legislar una Constitució, els polítics, va dir, aquests que saben, i no n'hi van fer cas. Com que nosaltres hem llegit tot el que hi ha hagut i el que hi ha, vam dir, no, aquesta convenció s'ha de fer mixta. S'ha de fer amb polítics i amb gent. I s'ha de fer per fases. Per tant, això ja està previst, amb aquesta llei, quan sigui, quan diguin, doncs ja hem trencat, doncs ara anirem a fer el que haguem de fer. És cert que nosaltres diem
que hauria de ser majoritàriament poble i minoritàriament polítics els que haurien de fer. Per què? Com que la sobirania rau en el poble de Catalunya, que és l'apoderat del seu destí, entenem de que ha de ser majoria del poble. Però és evident que encara no hem arribat a aquesta llei de trencament. Però ja hem començat, perquè amb això es sembla, des del govern, que també té uns estudis que diuen la Convenció Constitucional ja està fet, en el llibre blanc s'insinua, llavors ja hi ha uns estudis concrets fets, ara hi ha una plataforma que també va en aquest sentit, i llavors què vam començar a fer? Com que nosaltres els abogats solem ser pràctics, dic solem ser perquè n'hi ha de tots, com a tot arreu, doncs passem de la teoria a la pràctica. Va néixer tot plegat el dia 30 de gener d'enguany, és a dir, no fa tant, en Santi Vidal, l'exjutge castigat per fer un esborrany, va fer la presentació d'un text constitucional que s'ha fet ell i el seu equip. És a dir, l'han fet uns intel·lectuals. I allà ens va convidar, jo també era a la mesa, va convidar amb un altre grup de lletrats i enginyers que han fet una altra Constitució, que és la de l'Oriol Vidal, catedràtic a la Universitat d'Arizona, Estats Units, i assessor de l'equip de l'Obama. Aquest equip va fer un altre text. I un grup d'enginyers, només d'enginyers de la sectorial d'enginyers de l'ANC, va fer, que en diem Constitució funcional, va fer una altra Constitució. I aquell dia, em sembla que era 30 o 31 de gener del 2015, a l'Ateneu de Barcelona el van presentar. I prèviament aquestes constitucions es van penjar en un web, que vostès les poden trobar i poden participar, poden entrar-hi per unanovaconstitució.cat o bé constitució.cat. Si vostès entren allà trobaran les tres constitucions i amb els seus articulats d'aquest grup d'intel·lectuals, i vostès poden entrar i dir, què diu aquest article, home, aquí jo opino això, no m'agrada, poden dir el que vulguin perquè allà hi poden entrar lliurement. La gran avantatge és de que aquella presentació va ser com quan obres la botella de cava, puf, ens va esquitxar a tots. Tots ens vam veure impregnats, independentment de si la qualitat del text és bo o no, independentment de que això, uns intel·lectuals poden dir el que vulguin, que només són un grup d'intel·lectuals que van fer això. Igual que el meu text, el vaig fer jo, és a dir, només té el valor per mi. Llavors hi van coses que van agradar, doncs molt bé, doncs ja les han recollit. Però nosaltres no estem legitimats per fer una Constitució. Cap de les tres Constitucions que vostès tenen en els webs, cap està legitimat per dir-los que la Constitució ha de ser així. Què vaig fer jo? Vaig tindre aquest encert. Després d'allò, això va ser 30 de gener, al febrer, jo vaig agafar i dic, escolteu, han fet una cosa extraordinària perquè us hem esquitxat a tots. Ara tothom parla, critica la bola, però parla de la Constitució, i hem fet un pas qualitatiu, és a dir, i ens hem considerat estat, tant ens hem considerat estat, que ens estem donant una Constitució, volem parlar. Això és un canvi psicològic important. Però jo vaig dir, en realitat a vostès els hi hem creat un problema, perquè ara tenen tres Constitucions, i dic, ostres, és que aquests catalans no es posen mai d'acord. Hasta tres Constitucions diferents que es podien haver posat d'acord. Doncs això és el que jo vaig lograr fer. Dic, nois, escolteu, no podem donar a la gent tant de problemes. El que hem de fer és agafar aquell mètode convencional que diem que és com s'ha de fer les coses, de baix a dalt, i aviam si amb tot el que tenim a les Constitucions i tots els inputs que puguem rebre som capaços de descriure el que la gent vol.
no el que els intel·lectuals volen, ni el que els polítics volen, que els escoltem a tots. Escoltem a tots i tots sabem més o menys les idees que té Convergència, les que té Esquerra, les que té la CUP, les que tenen, els que tenen, els que són independentistes, inclús els de Podemos, que diu que aquests primer volen fer la revolució, llavors l'Estat. No, així no es fan les coses, primer has de tindre Estat, si no, no pots fer cap revolució, és el nostre entendre. Però vam dir, treballem això. Entreu gent a les webs. A les webs han entrat centenars d'aportacions. Centenars! La majoria coincidents. Altres molt discrepants. La llengua, exèrcit sí, exèrcit no. La llei electoral. Però hi ha moltes coses de que la llei, de que la gent ho diu. Diu, escolta, jo vull un diputat proper, i vull llistes obertes, i vull tindre un diputat per comarca. Això ho diuen els del Maresme, ho diuen els del Sur, ho diuen els del Nord. Hem de fer compatibles la vida laboral amb la vida familiar i hem d'anar amb horaris europeus. Escolta, això ho diuen a baix, al Nord, al Sur, de tot arreu. I ja, ja els hi dic, el que més es discrepa és en que si el castellà ha de ser llengua oficial o no, i sí, i l'exèrcit sí o no, i què fem la religió i ara amb tot això de l'iadisme, doncs que vulguis o no vulguis, és una cosa nova que s'ha de tractar. Bé, doncs nosaltres el que ens hem limitat a fer, a part d'anar a fer xerrades i conferències i aules, ara us explicaré com funciona, el que hem anat és escoltar. Anem nosaltres a fer xerrades, a escoltar. I jo parlo, qui sigui de nosaltres, parla un quart d'hora i diu, mira, escolta, nosaltres el que ens interessaria, perquè nosaltres estem recollint les seves aportacions per mirar-li de donar contingut constitucional. Allò que vostès volen, li volem donar contingut constitucional. Llavors jo me'n vaig, jo, per exemple, el mes de juny, tot el mes de juny vaig estar a Arenys, jo visc a Arenys de Mar, i cada divendres vam fer a l'Ateneu d'Arenys, vam fer àgores, amb taules de 5, 50, 60, 70 persones, toquen un tema, diu, recursos naturals, perquè ara me'n recordo, diu, recursos naturals, bé, la gent què vol fer amb els recursos naturals? Aviam, el peix del mar, el peix, de qui és? El petroli, de qui és? La contaminació, o, dit d'una altra manera, la no contaminació de què voldríem, qui ho ha de determinar? Quin model d'economia volem? Com volem que funcionin les vegueries? El que vostès vulguin. Tenim 70 qüestions, ja pamades, que tenen contingut constitucional, i la gent s'assenta allà en una taula de 5, un pren nota i discuteixen, i parlen. A mi m'ha vingut gent plorant, dient-me, a mi no em havia mai demanat ningú res. És la primera vegada que algú m'escolta que jo opino, que em pren nota i que em promet que ho tindrà en compte. Per què? Perquè hem canviat el paradigma, també. No la defen Sebastià i el seu grup a la Constitució. La Constitució l'hem de fer entre tots. Perquè el que volem que funcioni és el país. I aquella gent és capaç d'arribar a la seva manera, dit de la seva manera, perquè no els demanarem pas que parlin jurídicament. Escolta, diuen, No, els pagesos. Què van dir els pagesos del Maresme? Van dir, escolta, hem de trobar un sistema d'eliminar els intermediaris perquè nosaltres som els que variem l'enciam a 30 cèntims i el comprem a 2 euros. Aquí alguna cosa hem de fer. Bé, per tant, això ho hem de tindre en compte. També tenim en compte que vostès, els que escolten i els que xerren, no tenen per què saber de lleis. I potser discuteixen alguna cosa que això ha d'anar amb un reglament.
o discuteixen alguna cosa que ha d'anar a la llei. Per dir, ostres, que la justícia és lenta, no sé què. Bé, això és de la llei. El que nosaltres hem de dir, com diuen les constitucions catalanes antigues, que el ple normal s'havia de fer en 40 dies. Això ja ho deien en el 1300, 1400, 1500. I hem de posar, hem d'acotar, dotar de medis, però com que la gent detecta que la justícia no funciona, i ho diu, ens diu a nosaltres, trobeu una solució. Perquè vostès són lliures de parlar del que vulguin i arribar a la conclusió que vulguin amb un tema que els interessa. I això tindrà contingut constitucional o no. Altres temes importantíssims que es debaten a baix. Ara la Constitució espanyola diu que tothom té dret a l'habitatge. Són drets declaratius. Els han de passar a drets fonamentals. Hi han coses que les has d'escriure perquè tu les puguis defensar i acusar l'Estat de que no les compleix. Per tant, no hem de fer més declaracions, per això volem canviar les coses, per això volem una Catalunya millor, no? Volem passar de fer declaracions que llavors no van seguides d'un contingut econòmic, ni tu les pots demanar com a dret. Diu, tothom té dret a l'habitatge i un sou digne. No, ja està dit. Sí, sí, però escolta, però la promesa està allà on és i la classe mitjana està baixant i està desapareguent i tots sabem que el que sustenta la democràcia és la classe mitjana. Doncs hem de fer el canvi del dret declaratiu al dret substancial, al dret fonamental. I vostès arribaran a l'acord que vulguin i com que és un acord seu, que és la voluntat popular, llavors ens anem a la Seu d'Urgell o ens anem al Pallars Sobirà i sobre aquest tema, perquè nosaltres ja anem, diu, nostre, doncs allà pensen exactament igual. Allà també, allà tenen aquella variant, perquè esclar, els de Mar no pensen igual que els dels Pirineus, amb segons què. Perquè els Pirineus tenen una altra problemàtica, entre altres les de comunicacions, per dir alguna cosa, no? Bé, aquest és el sistema. Per tant, el que nosaltres hem fet, el grup de constitucionalistes, o ara ens canviarem el nom, perquè en realitat de constitucionalistes no ho som, uns són abogats, hi ha un enginyer, hi ha lingüistes, hi ha gent diversa, que no ens han posat encara un nom oficial, però ja el tindrem. El que fem aquest grup és anar a escoltar i a donar-los l'oportunitat, si volen a vostès, com jo els hi plantejaré, si plantejaré un tema que surten en els... Doncs Catalunya és part de la nació catalana. La que s'independitza és Catalunya, que és una part de la nació catalana. Vol dir que n'hi ha d'altres de nacions catalanes. Ara, nosaltres no en podem influir, ni inserir, ni obligar a què vol ser les altres parts de les nacions catalanes. Però sí que hem de tindre l'habilitat, si és possible, de deixar la Constitució oberta per si un dia això passa. És a dir, no ens hi podem ficar. És igual que el Vall d'Aran. El Vall d'Aran diem, escolta, el Vall d'Aran té el dret a l'autodeterminació. I la llengua occitana dita aranesa, doncs és el que hi ha. Ja hi ha una llei que és de l'abril d'aquest any, em sembla, ja està tot molt ben regulat, però l'Aran serà el que l'Aran vulgui. I la Catalunya Nord també, i la resta de països dels antics països catalans o de la Corona d'Aragó, com vulguem, doncs ja direu el que vulgueu. Nosaltres l'únic que hem de fer, com ja tenia Alemanya, si us en recordeu, Europa es va començar a ampliar sense demanar-nos permís a ningú amb l'Alemanya de l'Est. Per què? Perquè Alemanya entenia que d'Alemanya només n'hi ha una. Llavors, quan es van posar d'acord, es van unir.
i vam tindre 40 o 60 milions més d'habitatge. Doncs nosaltres hem de tindre una cosa semblant. Hem de dir, no, aviam, ara el que s'independitza és les quatre províncies, amb els límits de les quatre províncies. Tot i que tinguem el Tractat de Pirineus, i aquí jo veig que Carr també reivindica que s'ha d'anul·lar el Tractat dels Pirineus, però ara no entrarem en conflicte amb França, que volem que et recolzi. Per tant, ja el Tractat dels Pirineus ja se'n parlarà, ja se'n parlarà. Perquè altre repte que jo els poso a vostès, ara vostès són un eurodistricte, però el nostre model de Constitució anem a ser que Catalunya sigui una euroregió, que ja ho és, però ben determinada, perquè, és clar, volem una Catalunya nova, un nou estat d'Europa, però potser també per transformar Europa i anar amb aquella Europa de les nacions, més que l'Europa dels estats. Jo ara estic desenvolupant una tesi que et dic el de deconstruir Espanya, que vol dir, escolta, Espanya és Espanya pels nassos de les armes. Potser que si ens volem entendre ens haguem de deconstruir, que fan això, és la moda dels cuiners, no? Ara fas una truita de patates i te la pots prendre així a sorbet, però bé, ho han de construir tot. Doncs potser és que tornem als orígens, deixem estar com estava i veiem si és capaços tant d'Espanya com d'Europa de tornar a fer una cosa nova des de les llibertats. Per tant, és un pas molt qualitatiu, ara que també ens sembla que us han integrat dit d'una regió molt més àmplia, no? No sé com té un nom molt llarg, Pirineus Orientals... No té per ara. La qüestió és que per mi és un canvi qualitatiu de mirar de dir si la Catalunya no pot passar a ser un eurodistricte, a formar part de l'euroregió, que potser Catalunya també hi està ficada. I això, i nosaltres tindre l'habilitat de que en àmbit territorial la futura Constitució prevegi aquesta ampliació interna de territori, que seguiríem sent tots, com que estem a Europa, nosaltres ja estem des del temps de Carlemany a Europa, nosaltres som els primers, el primer passaport el teníem aquí, el primer passaport, llavors no ens ha de vindre de nou, no? Per tant, això jo també us demanaria que si ho voleu fer, doncs digueu la Catalunya Nord en quan amb aquest aspecte o amb altres ens envies aquests inputs perquè la Constitució de Catalunya, en la mesura que pugui, digui és que nosaltres també tenim en compte el que pensa la Catalunya Nord. Es farà quan toqui, quan vulgueu, però jo llenço cap repte. Jo sempre que vaig i puc, dono deures, perquè sé que som capaços de desenvolupar-los i perquè ens convé, perquè la Constitució, si la volem reconèixer com a pròpia, hem de ficar a dins el que vostès volen que sigui la Constitució. La Constitució, en els temps moderns, la del segle XXI endavant, la de la nova, el nou paradigma que realment estem endegant, és fer-lo de baix a dalt. I per acabar, i per donar-vos entrada, dir que la teoria diu que aquesta convenció constitucional té diferents fases. Una, que és la del debat del poble. Què vol el poble? Què diu el poble? Anem a escoltar. Fem àgores, fem xerrades, fem no sé què. Prenguem nota. No vinguem a fer lliçons magistrals. No, s'han acabat les lliçons magistrals. Podem ampliar i explicar-vos, jo aquí us vinc a explicar el que fem i per sotmetre-ho al seu criteri, ho feu bé o feu malament. O sigui, jo també vull que m'examineu, o que ens examineu a tots. És a dir, ho hem de fer en una fase molt popular, fase 1. És a dir, la gent parla, la gent s'organitza civilment, la gent ha fet l'ANC, ha fet Òmnium, ha fet no sé què, ha fet no sé quant. Ahir van signar el pacte contra la transparència.
No, i contra... Bé, això ja ha sortit en tots els debats del poble, ja ho hem solucionat. La proposta de Constitució de Catalunya que estem escrivint i que llavors els polítics amb la gent faran el que cregui és limitar els mandats a dos legislatures. Dos legislatures. Ja està. Fem una cosa importantíssima. Novetat, també us la dic. Treta de les velles constitucions. Les nostres corts, els tres braços. I a Barcelona el Consell de Cent. Bé, qui us parla ha tingut la gosadia de voler que la Constitució de Catalunya hi hagi la Càmera dels, la Cambra dels Comuns o el Consell de Cent o el nom que li donguem perquè està per determinar, perquè tot això està amb esborrany, ho hem de posar en plenari, etc. I diem, escolta, i com se controla el poder? Perquè les Constitucions diuen el que diuen, però no diuen veritat, no diria que diuen mentida. Diu la sobirania, ara us diré la Constitució espanyola. La sobirania reside en el pueblo espanyol de que emanen tots els poderes i no sé què, no sé quant. Mentida. Anem a votar cada 4 anys i s'ha acabat. I no hi pintem res. Ah, no. No, això ho hem de canviar. Hi ha un títol que es diu de l'exercici continuat de la sobirania. I diem, crearem una càmera formada per 100 persones, recordant el Consell de Cent, però no ni volem dir Consell de Cent perquè això només funcionava per Barcelona. Però les Corts Catalanes eren els tres braços, el braç eclesiàstic i el popular, tres braços. Doncs ara direm, hi haurà 33 persones de representació dels municipis. Els municipis no tenen veu en el legislatiu. No tenen veu. 33 persones representaran els municipis. Barcelona tindrà un estatus especial perquè és la capital, és més ampli, etc. 33 persones d'altres que ara no tenen veu. La societat civil organitzada. Hi haurà 33 persones. I 33 persones de gent senzilla que s'apuntarà voluntària i pot sortir escollida per anar amb aquesta càmera. I què farà aquesta càmera? El control de tots els poders. Les sindicatures de comptes, les sindicatures de transparència, totes les sindicatures. I el fiscal, en lloc de dependre de l'executiu, dependrà del legislatiu i d'aquesta cambra. És a dir, aquesta cambra, si fa i troba una comissió i troba alguna cosa que no funciona, pum, a fiscalia. Podrà debatre, podrà revocar càrrecs electes que no facin el que hagin de fer. Què més podrà fer? Podrà proposar, ara fem iniciatives legislatives populars que després de l'esforç que fa la gent de recollir centenars de signatures arriben allà on no arriben, no en fan cas. No, no, ara la cambra aquesta tindrà facultat de fer proposicions de llei i de convocar referèndums. És a dir, estem donant poder continuat al que el té, a l'exercici continuat de la sobirania. Això és una proposta que no sé si agradarà massa als polítics, però que quan s'explica la gent la vol. La gent està cansat de la corrupció, de les, uns li diuen castes, està cansat. Doncs no, doncs ara primer si limites a dues legislatures, doncs ja és molt. Ja no tens temps, el que vulgui fer ja no té temps, no? Però a sobre hi hem de tensar donant més poders. La gent vol que el seu ajuntament li presti més serveis, perquè l'ajuntament és la cèl·lula més propera. Però també l'ajuntament només pot prestar, en base en un principi que en diuen de suficiència, només pot prestar aquells serveis que pot prestar i que té calés per prestar. Sempre ha de ser competent l'administració més propera, però tampoc ho pot fer tot. No? Així és per sobre, i per dir-vos un flash de l'exèrcit, que l'exèrcit sí, que és l'eterna política, la proposta aquesta també és meva,
La proposta és de fer un exèrcit civil de pau i treva, però que no en direm exèrcit, sinó que en direm, ara em diuen aquestes paraules modernes, d'un cos o de no sé què, és a dir, hi ha una Constitució antiga del 1200, em sembla recordar, de Pere el Gran, que diu que cap català pot ser cridat a guerrejar a l'estranger excepte cridat a les armes en defensa de la pàtria. Això, modernitzat, també ho volem posar. Catalunya no vol anar a guerrejar a l'estranger, però Catalunya tindrà obligacions internacionals. Llavors fem una proposta engrescadora, que aquesta no la sap ningú. Diu, crearem l'Institut Internacional de Pau i Treva. Catalunya vol ser seu de tot un cos diplomàtic i cos administratiu, d'un cos i un institut internacional, en què sigui l'encarregada front al món. Hi ha un estudi de l'OTAN que preveu coses d'aquestes i de la Comunitat Econòmica de la Unió Europea, que també ho preveu, però no s'ha desenvolupat mai, que digui que hi hagi cossos civils ja organitzats per actuacions en cas d'estralls, de guerres, de catàstrofes naturals o bèl·liques, i que a més s'especialitzi en dir allà on hi hagi guerra, fer una treva, i per intentar donar solució de pau, per garantir la pau i per allà on vegi que pot haver-hi conflictes, anticipar-se per mirar d'evitar que s'arribi al conflicte. Això ara hi ha una nova ciència, en diuen aciència, que és el de la conflictologia, doncs que tracta molt aquestes coses. I el professor coneix prou bé també aquest tema dels conflictes fronterers, que a vegades venen aquests conflictes fronterers, de com se gestiona. Doncs hi ha una proposta nova, innovadora al món, que és que Catalunya, que és terra de pau, així ho diu en algun article, Catalunya, terra de pau, es vol especialitzar en ser capdavantera, en això, i tindre una seu a Barcelona. Bé, no us dic res més perquè no us donaria temps a parlar. El que us vull dir és que el pas qualitatiu que estem fent, sense adonar-nos, aquest nou paradigma que neix perquè tot això que està enredrit està malament, està mal estructurat, s'ha deteriorat, s'ha podrit, la corrupció està institucionalitzada, tot això, que tots, sense excepció, diuen que així no es pot seguir, dona la casualitat que la Catalunya té una oportunitat. Una oportunitat que ja està treballant per oferir-la al món com un inici de solució. I quan tots els polítics treballen, l'ANC també, Òmnium també treballen, perquè diu és que en el procés d'independència a Catalunya ens falta encara 100.000 vots, 200.000 vots, jo dic, i ho treballem també en aquest sentit, de dir és que l'única... costa molt trobar 200.000 independentistes més. Costa molt. Però, en canvi, no costa tant si volem fer una república catalana d'aquesta manera que jo us estic dient, de baix a dalt, recollint el sentir de la gent, de dretes o d'izquierdes, de dretes o d'esquerres, nacionalistes o no. Si aquests senyors volen recollir i estan d'acord amb aquesta ideologia, amb aquest sentiment republicà, d'aquesta república que volen fer, si realment volen canviar les coses, siguin independentistes o no, sumarem actius. Sumarem molts actius amb diferents partits que ara no en són, perquè dient... no sigueu russos, què és que us dona Espanya una oportunitat de fer una cosa ben feta i participativa? Què te la dona l'oportunitat? No, és que jo soy muy espanyol, no, escolti, si jo no et demano això, a tu estem fent una cosa nova, jo no t'ho demano, no et vull ni demanar, això és com la religió, jo no voldria que a mi que em digués ningú de quina religió és, escolta, la religió i la sexualitat és una cosa interna i s'ha de respectar. Jo no vull que em diguis tu si tu eres espanyolista i eres del PP. Jo et dic, escolta, a Catalunya et diu, vine aquí, parlem,
tu com voldries que fos el teu municipi? Com voldries que fos les teves relacions laborals? La compatibilitat de la feina? Vols tindre millors pensions? Com ho faries? I dius d'aquesta manera, dius, cony, home, suma, però si hem de sumar, però si això ho fem per tots, si la Constitució no la fem pels catalans, la fem per la gent i la volem estendre al món. Si això ho sabem vendre i quan nosaltres tinguem el temps acabat ens en anem per aquells pobles que hi hem anat i vam dir, veus? Aquí a Arenys vau parlar dels recursos naturals que no sé què, veus? Doncs, article 3 del títol 4. Oh, és que allò que dèiem a la llei electoral volia que un diputat la distribució territorial, les vegueries, no sé què. Veu? Aquí està. Oh, és que... Aquí està. I tu vas dient, llavors us n'adonareu com la Constitució no l'hem fet nosaltres. Nosaltres hi esmercem moltes hores, la veritat, en recollir tots aquests inputs i donar-los cos i forma, però no volem obtenir cap més protagonisme que l'ha de ser els glosadors del que hem escoltat. Perquè la Constitució de la República Catalunya amb un territori susceptible de ser ampliat, aquesta Constitució és vostra. Moltes gràcies.